L'Ajuntament de Sabadell ha presentat un conveni a les 14 entitats financeres en presència a la ciutat. L'objectiu és que les persones que no poden pagar la hipoteca no perdin el pis. Unim no s'ha adherit a la proposta. El secretari general d'UGT, Cándido Méndez, ha visitat la ciutat per anunciar la mobilització del proper 1 de maig. Méndez ha criticat durament les retallades en educació i sanitat preses darrerament per la Generalitat i el Govern central. El Rebost Solidari de Sabadell ha endegat una nova campanya de recollida d'aliments. Serà els dies 4 i 5 de maig. Actualment, l'entitat dona de menjar a 1.900 famílies. Es necessita sucre, oli, pasta, arròs i llegums. Aquest dimecres ha tingut lloc la 32a edició del concurs literari Joan Oliver, que ha premiat 18 treballs de prosa i poesia d'alumnes de Sabadell d'entre 11 i 18 anys. S'hi han presentat 152 treballs de diferents centres educatius. El Centre d'Esport Sabadell i Miquel Blancar són els guanyadors de la 59a Festa de l'Esport. Els arlequinats s'han imposat com a millor entitat i el triatleta com a millor esportista. Desenes de personalitats del món de l'esport van gaudir de la festa. L'Ajuntament de Sabadell ha presentat un conveni a les entitats financeres amb sucursal a la ciutat, 14, per evitar que les persones que no puguin pagar la hipoteca perdin el pis. L'Ajuntament el que fa és fer una proposta concreta, i crec que això és també una novetat i un pas endavant a nivell de tot Catalunya i segurament també a nivell de tot Espanya, on un ajuntament escriu sobre un paper una proposta de conveni en matèria d'habitatge entre l'Ajuntament de Sabadell i les entitats financeres en presència a la ciutat amb un objectiu molt clar, que ningú perdi el seu habitatge, que ningú es quedi sense habitatge i que, per tant, es busquin diferents solucions. El consistori ha pres aquesta decisió després dels casos de desnonament que s'han donat a conèixer recentment a la ciutat. Actualment hi ha almenys 2 famílies de la ciutat que es troben en una situació límit. Avui hem fet una mobilització per pressionar l'Ajuntament per 2 casos que no tenen a veure amb hipoteques, que són casos de famílies que estaven de lloguer, que no tenen recursos i que estaven, a través dels serveis socials de l'Ajuntament, estaven en una habitació 4 persones, una família. L'objectiu és que les entitats financeres s'uneixin per fer front a aquesta problemàtica. N'hi ha, però, una que ha decidit no adherir-se. Ha estat Unim, a qui l'alcalde ha criticat durament. Demano responsabilitats als gestors d'Unim. Responsabilitats per la seva gestió. Perquè el procés que ha fet possible la pèrdua, en aquest cas, de la Caixa Sabadell, a través de la fusió amb dos altres 2 caixes, i en aquests moments haver estat intervinguda, i en aquests moments haver estat subhastada, i en aquests moments conèixer el forat econòmic que té Unim, algú ha de donar explicacions. I en nom de la ciutat de Sabadell reclamo les explicacions als gestors que fins ara han tingut la responsabilitat de gestionar Unim. El conveni també reclama que les entitats financeres entreguin part dels seus habitatges buits al parc d'habitatge d'emergència social. Aquests habitatges buits se sumarien als 160 pisos que Vimusa destina a aquesta causa i que ara estan ocupats. Aquesta bossa d'habitatges que proposa l'Ajuntament per tenir habitatges d'emergència, diguem-ne, la utilitzarem poc, però tot i així hem de preveure que hi pot haver casos que no quedi més remei que arribar a la situació extrema, i per tant demanem a les entitats financeres que, com que tenen habitatges buits i quan es produeixen dacions en pagament, doncs també, com dic, la pràctica d'ara és que aquell habitatge ha de ser abandonat, que junt amb l'Ajuntament, que ja ha donat exemple, perquè l'Ajuntament de Sabadell ja ha posat habitatges de Vimusa a disposició dels serveis socials per tenir habitatges d'emergència, el que demanem és que les entitats financeres també, una part de la seva responsabilitat social, sigui col·laborar. Els bancs i caixes hauran de decidir si es sumen al conveni el 9 de maig. Esquerra Unida i Alternativa de Sabadell presentarà 3 mocions al proper ple sobre desnonaments. La formació demanarà que Sabadell es declari ciutat lliure de desnonaments. Nosotros llevamos al Pleno, y queremos que lo discuta el Pleno del Ayuntamiento, la moción de declarar a la Sabadell libre de desahucios. ¿Qué significa declarar Sabadell libre de desahucios?
significa que el ayuntamiento ponga a disposición de los ciudadanos todo un mecanismo de todos los servicios que tenemos para evitar que esos desahucios se hagan efectivos. El partit vol que l'Ajuntament es posicioni a favor de la iniciativa legislativa popular que s'ha presentat aquests dies sobre la dació en pagament. De la mateixa manera, demana que els compromisos que ha adquirit el consistori en l'àmbit dels desnonaments es facin realitat. Nosotros no compartimos los brindes al sol, no compartimos las buenas intenciones que se quedan en los papeles y creemos que ha llegado el momento de compromisos muchísimo más allá. Creemos que ha llegado el momento de que las administraciones empiecen a mostrar un verdadero compromiso con los ciudadanos. També sol·liciten que les despeses que comporta un desnonament, com la policia, els Mossos o les ambulàncies, vagin a càrrec de les entitats financeres. Estamos diciendo que la administración pública, cuando hay un desahucio, cuando se está produciendo un desalojo, pone al servicio de la entidad financiera la policía, los Mossos d'Esquadra, ambulancias si se da el caso, pone una serie de recursos que pagamos todos para defender los intereses de la entidad financiera. Es a la entidad financiera la que se va a llevar el beneficio de toda esa actuación. Una entidad financiera que ya se ha llevado el beneficio durante un montón de años de lo que han pagado esos vecinos. El motiu d'aquestes 3 mocions és l'augment de desnonaments que ha comportat la situació de crisi econòmica a la ciutat. La reforma laboral és inútil a l'hora de crear treball, però mortífera a l'hora de destruir-lo. Amb aquestes paraules ha criticat el secretari general d'UGT, Cándido Méndez, la reforma en la seva visita a Sabadell. Al teatre La Faràndula s'ha omplert aquest dijous al matí per acollir l'assemblea comarcal de delegats d'UGT. Esta asamblea, a su vez, pues, está también enfocada hacia lo que podríamos denominar una movilización a doble página en torno al 1 de mayo, la movilización del 1 de mayo y la movilización del próximo domingo, día 29 de abril, que bueno, tienen muchos motivos. Los motivos son muy legítimos, son muy democráticos y nosotros consideramos que este cauce, este doble cauce, 29 de abril y 1 de mayo, que ofrecemos a la clase trabajadora de nuestro país y ofrecemos al conjunto de la ciudadanía, se va a utilizar de manera multitudinaria porque la situació és molt grave. L'objectiu ha estat avançar 2 dates, la manifestació d'aquest diumenge i la de l'1 de maig, Dia del Treballador. Les 2 mobilitzacions pretenen rebutjar les retallades anunciades darrerament per part de la Generalitat i el Govern central pel que fa a sanitat i educació. Ens hem convocat assemblees a tots els centres de treball perquè la gent sigui conscient de la importància que tenen aquestes mobilitzacions. La del dia 29, molt específicament, a l'hora que es fa al conjunt de l'Estat, per tal de rebutjar de manera clara les noves retallades del govern del Partit Popular. Segons Álvarez, des que ha entrat en funcionament la reforma laboral, els expedients de regulació han pujat un 47% i les persones acomiadades un 60%, sobretot dones. Méndez ha aprofitat per parlar de la darrera retallada en l'àmbit sanitari i que fa que els pensionistes hagin de pagar el 10% de les receptes, així com alguns tractaments mèdics o pròtesis. Por primera vez se impone el repago a los pensionistas. Ese gravamen del 10% que tienen que pagar de los medicamentos, que ahora, cuando ya hemos empezado a conocer la letra pequeña del Real Decreto Ley, nos encontramos que no solamente se produce el repago en los medicamentos, sino que en relación con las modalidades de alimentación que hay que tener para el tratamiento de algunas enfermedades. Amb una samarreta negra on es podia llegir No tengo miedo, els ponents han comunicat les mobilitzacions als delegats. Els ciutadans de Sabadell ja poden consultar el seu historial clínic a través d'internet gràcies a la carpeta personal de salut. Amb aquest sistema s'ha creat un espai digital que permetrà consultar les dades de salut personal de forma confidencial i segura. La informació estrella seria tot el que és el pla de prescripció mèdica, no?
que llavors el pot consultar en qualsevol moment, que a més aquest pla de prescripció està actualitzada al moment. El projecte, sota el lema La teva salut en un clic, ha estat promogut a Sabadell per la Generalitat i l'Ajuntament. A més, compta amb el suport de CatSalut, l'Agència d'Informació, Avaluació i Qualitat en Salut, l'Institut Català de la Salut i la Corporació Parc Taulí. La carpeta personal de salut conté la informació de les visites fetes en qualsevol centre del sistema sanitari integral d'ús públic a Catalunya. Es podrà consultar la medicació i vacunes prescrites, informes mèdics, resultats de proves i exploracions complementàries. El que hi trobarem és la informació de salut d'aquest ciutadà i és la informació que ve des de l'atenció primària, des de l'atenció especialitzada, com poden ser els CAPs d'atenció especialitzada o els CUAPs, i també des de l'Hospital del Territori. Si t'has fet una atenció a fora del territori i hi ha un informe d'alta de fora del teu territori, també es pot trobar. L'accés a la carpeta de salut es pot fer per mitjà del portal del Departament de Salut de la Generalitat o des del web de l'Ajuntament de Sabadell. Hi poden accedir persones majors d'edat que disposin de targeta sanitària individual o de certificació digital, és a dir, certificat ITCAT o DNI electrònic. En una segona fase es contempla que el ciutadà tingui accés a altres camps d'informació sobre la seva salut i realitzar tràmits com la sol·licitud de visita amb el seu metge per internet, modificar les dades personals a la targeta sanitària, seguir reclamacions o demanar certificats de salut. L'Atenció Ciutadana de Sabadell aprova amb nota. Ho mostren les dades que s'han presentat en la memòria del 2011. Durant el darrer any s'han adreçat al servei al voltant de 320.000 persones, més d'un terç de les quals van fer-ho via telefònica. Vol ser aquest referent ciutadà per qualsevol informació, consulta o gestió. Això és molt important, perquè no és tan sols informació, sinó una persona que vulgui informar-se, que vulgui consultar, però també que vulgui dur a terme una gestió, que trobi un lloc on de la fórmula més fàcil, més amable, més senzilla, doncs pugui ser atès. Aquest servei és avui el referent del ciutadà per a qualsevol informació, consulta o gestió dels serveis que ofereix l'Ajuntament. Disposa actualment de 5 oficines al territori, la principal situada al Despatx Lluc i les cardinals de Sabadell Nord, Sud, Est i Oest. A més, el ciutadà pot adreçar-s'hi de manera no presencial trucant al 010 o a la centraleta i també per internet a través del portal sabadell.cat. De fet, les consultes per internet han crescut considerablement fins a sobrepassar les 350.000. Com molt orgullosos, doncs seguim millorant com? Doncs si podem, després en parlarem, reduir al màxim el temps d'espera de les persones que van a fer un tràmit, reduir al màxim les dificultats d'aquest tràmit, fer-lo més accessible, intentar utilitzar les fórmules cada vegada més exteses, que una persona pugui fer el tràmit des de casa. Fruit d'aquesta varietat de vies que s'ofereixen als ciutadans perquè puguin fer els seus tràmits i gestions, s'ha aconseguit reduir el temps d'espera, no només a totes les oficines, sinó també al 010. D'aquesta manera, ara es dedica més temps al ciutadà. El Rebost Solidari de Sabadell avança la seva campanya primaveral de recollida d'aliments per als propers dies 4 i 5 de maig. Aquesta campanya s'emmarca en les accions periòdiques que s'impulsen des del Rebost i que es completa amb la campanya de tardor i la de Nadal. La funció del Rebost Solidari va més enllà de l'emmagatzematge i la distribució d'aliments. Es tracta d'un projecte de ciutat on hi participen més de 20 entitats de caire benèfic, voluntaris i serveis socials municipals. Va néixer el 2009 amb la voluntat de lluitar contra l'exclusió social en l'àmbit de l'alimentació i oferir un servei que respongui a les necessitats específiques de cada persona o família. És un model únic a Catalunya, un model que es basa en el que per nosaltres és un element fonamental, que és una col·laboració entre el que és l'administració i els ciutadans i ciutadanes de Sabadell, en aquest cas representats a través d'entitats, que fan possible que un projecte de la dimensió de la humanitat, de la necessitat, com del que estem tractant, sigui possible. I sigui possible no avui, sinó que faci anys que ja sigui possible.
Ara, més que mai, són d'extrema necessitat els ajuts, degut al significatiu augment d'usuaris que ha registrat el rebost els darrers mesos. L'any 2011 es va tancar amb més de 1.400 famílies rebent atenció. En aquest mes de març ja en són més de 1.800. A més, la Creu Roja també intervé aportant lots d'urgència. Gran demanda de familias, estos alimentos no son suficientes. Por lo tanto, esta campaña queremos rebasar los 25.000 kilos recogidos en la campaña anterior. Per això és tan important aquesta campanya en la qual prendran part uns 25 establiments distribuïts per tota la ciutat que serviran de punt de recollida. Es tracta de supermercats com Condis, Capravo, Consum, Dia o Mercadona. En aquests punts hi haurà un total de 200 voluntaris repartits per atendre i promoure les donacions. Els aliments amb els que podem contribuir són aquells de llarga durada com arròs, galetes, llegum, pasta, oli o sucre. Està molt ben gestionat. No n'hi ha abusos. Els aliments arriben on fan falta. El que passa és que necessitem molts més aliments per preveure tota la situació que tindrem els propers mesos. Això és treballar realment amb previsió. No podem esperar a que tinguem el problema per improvisar la resposta. Per això demano com a alcalde que donem resposta com es mereix la ciutat. Així doncs, durant aquests 2 dies, divendres 4 i dissabte 5 de maig, ens podem apropar als punts de recollida per aportar el nostre gra de sorra, que per poc que sigui, entre tots ja serà molt. Aquest dimecres ha tingut lloc la 32a edició del concurs literari Joan Oliver, que ha premiat 18 treballs de prosa i poesia d'alumnes de Sabadell d'entre 11 i 18 anys. S'hi han presentat 152 treballs d'estudiants procedents de 19 centres educatius de la ciutat. El concurs, distribuït en 3 categories, depenent de l'edat dels participants, ha atorgat un premi de 200 euros, la meitat en taló i l'altra meitat en forma de lot de llibres, els guardonats amb el primer premi. Els 2 accèssits han estat premiats amb 130 euros cadascun, seguint també la mateixa fórmula. A la categoria de prosa dels estudiants d'entre 11 i 12 anys, el primer premi va ser per a l'obra El mag Giro, d'Adriana Ramírez, i en poesia per al Missatge de l'ocell, de Mireia Cuellar. A la categoria de prosa de 13 a 15 anys, el primer premi va ser per Error de càlcul, de Tom Colomer, i en poesia per al poema Alzheimer, de Gerard Pasqual. Finalment, a la categoria de prosa dels alumnes entre 16 i 18 anys, va guanyar el primer premi El silenci de les paraules, de Joan Roig. I en poesia, Marcel Castillejova va guanyar el primer premi amb Tigre Llonga de monosíl·lab. Es titula El missatge de l'ocell i és un ocell que vol transmetre un missatge a la gent de que hi hagi pau a tot el món. La meva poesia està inspirada en la Tirallonga de monosíl·labs de Joan Oliver i l'he adaptat una mica de manera que he introduït paraules relacionades amb el món dels ordinadors i de la informàtica en comptes dels monosíl·labs de Joan Oliver, i d'aquesta manera s'agrupen les paraules per fonètica, per la sonoritat. El meu avi va tenir Alzheimer i aleshores em vaig inspirar una mica amb ell i aleshores vaig fer aquesta poesia expressant els meus sentiments de cara a ell. L'objectiu del concurs Joan Oliver és promocionar i estimular l'ús i l'escriptura en llengua catalana. D'altra banda, també pretén reconèixer i premiar els millors treballs escrits i donar-los difusió entre els centres educatius de Sabadell. Transports Urbans de Sabadell, la TUS, commemora el seu 30è aniversari amb una exposició itinerant per diferents centres cívics. La mostra porta per nom TUS 30 anys d'història i model d'economia social i consta de 6 plafons que expliquen l'evolució de la cooperativa. A l'exposició podem veure els canvis a les cotxeres, el parc mòbil, la distribució de les parades i les innovacions tecnològiques que han millorat el servei. És una mena d'exposició itinerant que anirà pels centres cívics, però que després se podrà apropar als col·legis o qualsevol associació en la que es vulgui veure. La mostra itinerant ha arrencat aquest dimarts al Centre Cívic de Can Rull amb la inauguració oficial, on van assistir l'alcalde Manuel Bustos i el president de la TUS, Paco López. Bustos va aprofitar l'ocasió per mostrar-se totalment contrari a la idea de fer un nou concurs per replantejar el servei i fer-lo més rendible. I per tant ho dic ben alt i ben clar. Aquells que estan defensant i que han proposat en els darrers mesos revisar el contracte de servei amb la TUS tindran
a l'alcalde de Sabadell en contra. La setmana vinent la mostra passarà pels centres de Can Uriach i la Creu de Barberà, on també s'organitzaran dues xerrades els dies 3 i 7 de maig respectivament. Sant Jordi va ser tot un èxit. El passeig de la plaça Major de Sabadell va acollir les parades de llibres i roses i els sabadellencs van assistir amb força. Centenars de persones van passejar durant tot el dia pels estants del passeig sota els núvols, que van deixar caure una mica de pluja al migdia. Els escolars van ser els primers en gaudir de la festa. Els treballadors de les biblioteques públiques, d'altra banda, van aprofitar la jornada per denunciar les retallades que han patit després del pla d'ajust que va aprovar recentment l'Ajuntament de Sabadell. La retallada és de 354.000 euros i preveu l'acomiadament de personal interí. Alguns dels llibres més demanats durant la jornada van ser El enredo de la bolsa y la vida, d'Eduardo Mendoza, L'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra, El presoner del cel, de Zafón, en català, i Jo confesso, de Jaume Cabré. Alguns llibreters van oferir descomptes del 10%. Una vintena d'autors sabadellencs van signar exemplars dels seus llibres. Va ser el cas d'Alfons Mallol, amb Sirius 4, Jordi Balaguer, amb El amante de la luna, i Cristina Moragas, amb En su nombre, entre molts d'altres. Els partits polítics de Sabadell també van viure la diada. CiU va donar gratis 5.000 roses, el Partit Popular va vendre roses blaves a €1, Iniciativa va regalar tomaqueres, Esquerra Unida i Alternativa venia un parxís antiretallades i Entesa per Sabadell va lliurar punts de llibre. Els més petits van trobar el seu espai als Jardins d'Unim, on es van organitzar tallers i espectacles per entretenir els infants. El Drac Antonot de Sabadell va presidir el passeig durant tota la jornada. Aquest dijous es va celebrar al Teatre Principal la 59a edició de la Festa de l'Esport Sabadellenc. El Centre d'Esport Sabadell i el campió de triatló Miquel Blanchard van ser els premiats d'una gala sòbria on van assistir l'alcalde Manuel Bustos i el regidor d'Esport Josep Ayuso. Així doncs, el triatleta Miquel Blanchard es va endur el guardó acabant amb l'hegemonia del nedador Achwin Wildeboer, que havia guanyat el premi les darreres 3 edicions. Per la seva banda, el Centre d'Esport Sabadell va rebre el premi a la millor entitat esportiva, on el Club Tenis Sabadell es va conformar amb la segona posició i la Unió Excursionista de Sabadell amb la tercera. El punt més emotiu de la nit va ser el lliurament del Memorial Joaquim Gorgori, que es va atorgar a títol pòstum al periodista esportiu sabadellenc Dani Montesinos. A més, també va ser premiat el Club Esportiu Sant Nicolau amb el reconeixement de l'obra social La Caixa a la integració social pel seu projecte A Sabadell, bàsquet per a tothom. Altres guardonats van ser Sabadell Atletisme, Unió Ciclista Sabadell, Escola Nostra Llar o l'Escola Pau Casals, amb el Premi Banc Sabadell a la promoció de l'esport. El Premi a Miquel Blanchard va posar el punt i final de la celebració, on també van actuar els joves de 13 al musical, el grup de teatre Insomni i l'Escola de Dansa Bots. El proper divendres 4 de maig, el sabadellenc Albert Pla, juntament amb Pascal Comelade, presentaran la seva obra Somiatruites a Sabadell. Serà a les 9 de la nit al Teatre La Faràndula. Aquest espectacle parla sobre els sentiments, pensaments, records i estats d'ànim que un té estirat al llit abans d'anar a dormir. Fins on pot arribar la imaginació, sovint més fantàstica i més surrealista que els propis somnis. L'obra ha estat guardonada amb el Premi RC 2011 al millor espectacle en directe. Els espectacles d'Albert Pla no només estan pensats pel tipus de música que fa, sinó també perquè la gent gaudeixi de les representacions. D'altra banda, Pascal Comelade és una persona de difícil definició, ja que és famós per tocar amb instruments petits que semblen de joguina. Amb aquest acte, a la Faràndula de Sabadell, conclourà una gira per tot l'estat espanyol que ha durat més de 6 mesos.